com anem? Tot bé? Avui us proposo un joc. Us llegiré un text i vosaltres heu de trobar els 5 errors. D'acord? Som-hi! Avui m'he donat compte que ha començat l'hivern. Arran de les baixes temperatures, tinc que abrigar-me més, però últimament no surto massa. Prefereixo romandre en casa i disfrutar d'un bon llibre. Repeteixo. Avui m'he donat compte que ha començat l'hivern. Arran de les baixes temperatures, tinc que abrigar-me més, però últimament no surto massa. Prefereixo romandre en casa i disfrutar d'un bon llibre. Doncs què? Heu trobat els 5 errors? Sí? Doncs veiem-ho junts. El primer error és donar compte. Avui m'he donat compte que ha començat l'hivern. No, diem avui m'he adonat que ha començat l'hivern. Segon error. Arran de les baixes temperatures. No arrel, arran. Arran de les baixes temperatures, tinc que abrigar-me més. Tercer error aquí. No diem tinc que. Home, ja està bé. Diem he de. Aquest error ho sento a tot arreu, no puc més. He d'abrigar-me més. Però últimament no surto massa. Massa. Aquí és el quart error. No surto gaire. Per què posem gaire? Perquè és una frase negativa. D'acord? No surto gaire. Si fos positiva, posaríem massa. Surto massa últimament. Però aquí és negativa, doncs últimament no surto gaire. I l'últim error és l'última frase. Prefereixo romandre en casa i disfrutar d'un bon llibre. No disfrutar, sinó gaudir. Disfrutar és un castellanisme. Doncs espero que ha sigut útil aquest joc, perquè hem de mantenir el català sempre amb tothom, però hem de parlar sempre un català correcte. Apa, adeu-siau.